El CEM La Marbella estrena temporada amb una nova activitat a l'aire lliure. Des del mes d'octubre s'inicia Ioga a la Marbella, una iniciativa que es porta a terme de la mà de l'escola de ioga Caibalia. La Marbella ofereix l'espai i Caibalia posa a disposició els seus professionals per dirigir l'activitat. De la Unió neix Ioga a la Marbella, que ja s'ha posat en marxa després d'una setmana gratuïta de portes obertes per tal de promocionar aquesta nova proposta. Ioga a la Marbella portarà a terme les seves classes a la gespa de la instal·lació o a la platja. Així doncs, ja es pot practicar ioga a l'aire lliure gaudint de la brisa, el sol i la proximitat del mar. Encara pots reservar la teva plaça en el grup matí, els dimarts i dijous, o en el grup migdia, dilluns i dijous.